Pam, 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 pam. Sí, me'n vaig a Hokkaido. No, ha sigut de sobte. No ho tenia planejat. Un parell de setmanes. Fent projecte a fotomultiplicador, serà divertit. Per què? Per això has de mirar el vídeo. Vinga. A reveure. Fins ara. Adeu. Hola, estem aquí al centre de microgravetat del Japó. De fet, és un centre d'investigació que ja porta tancat una bona colla d'anys. M'han dit que va uns 20 o així. Però no us vinc a parlar de microgravetat ni experiments amb microgravetat. Us vull parlar de com protegir els detectors de llum, dels quals parlava en un vídeo anterior. Aquests detectors de llum, de fet, els anomenem fotomultiplicadors i necessiten protecció. Avui us explicaré el per què necessiten protecció i com ho fem. Aquests detectors de llum, que com deia anomenem fotomultiplicadors, s'assemblen en forma a les bombetes de llum que fem servir. Aquestes són, però, molt més grans. Aquí teniu un exemple de quina pinta tenen. La part daurada és d'uns 50 centímetres. Ja veieu que és molt més gran. I a dins hi ha un buit. Aquest buit què fa? Que el vidre del que està fet aquest fotomultiplicador hagi de resistir la pressió de l'aire, si està a l'aire, o de l'aigua, si està submergit en aigua. Com a Super Kamiokande hi ha una profunditat màxima de 40 metres i a Hyper Kamiokande una profunditat màxima de 70, ja veieu que la pressió que tenen que suportar aquests vidres és molt forta. De fet, si hi hagués un foradet, si hi hagués una rascada, més aviat, no? El que faria seria que aquesta pressió guanyaria degut a aquesta imperfecció al vidre i aleshores el fotomultiplicador implosionaria. Això el que pot fer és crear una ona de xoc, de fet el crea una ona de xoc, una ona de pressió, que al propagar-se als veïns els podria induir també a implosionar. Necessitem, per tant, una coberta a cada fotomultiplicador per tal que minimitzi, tant com pugui, aquesta ona de xoc i, per tant, eviti que els fotomultiplicadors veïns no implosionin també. I això és el que fem aquí a Kami Sunagawa, Hokkaido. Jo no sé per què, si coneixeu Hokkaido, jo la coneixia per la neu, és el primer cop que estic aquí, i també per al film Contact, on surt l'actriu Jodie Foster. Jo no sé si la coneixeu, jo us la suggereixo que la mireu. És una pel·lícula que és, òbviament, de ciència-ficció, però surten coses de ciència també molt xules, molt maques de veure i d'entendre. Aquí teniu un tall. Hokkaido Island. Look closer. First rule in government spending. Why build one when you can have two at twice the price? I bé, la veritat és que aquest lloc de Hokkaido, on figura que succeeix tot això, no existeix de veritat. Ho podeu comprovar al Google Maps. Però, en fi, és el que té una pel·lícula de ciència-ficció, i no només ciència-ficció, sinó també grafificció. I nosaltres el que fem aquí és provar noves cobertes de fotomultiplicadors, ja que la diferència de profunditat entre Super Kamiokande, 40 metres, i Hyper Kamiokande, 70 metres, fa que haguem de desenvolupar de noves i, per tant, les hem de testejar també. I això ho fem aquí, a l'antic centre de microgravetat del Japó. Aquest centre es va fer en una antiga mina, com és així també amb Super Kamiokande. Té un pou d'uns 700 metres de profunditat i es feia servir per deixar caure proves, simulant així condicions de microgravetat mentre cau. Avui aquest pou està ple d'aigua, i així nosaltres, avui,
N'aprofitem només 70 metres dels seus 700 totals per a simular la pressió d'aigua que hi haurà a Hyper Kamiokande i fem implosionar fotomultiplicadors dins de les cobertes de prova per veure què els passa als seus veïns, millorar les cobertes, optimitzar-les, etc. Anem cap a dins. Hi ha uns treballadors que estan ara mateix condicionant una mica el lloc perquè normalment no ve ningú aquí, com dic, està això abandonat i aleshores ningú hi ve. Han hagut de treure tota la neu que hi havia per aquí, fer un forat a través de la neu i aleshores venir poder entrar. Aquí al fons veieu gent que està treballant, estan obrint la fossa que hi ha a sota d'aquest muntatge de ferros, i allà hi ha la fossa que dic que són d'uns 700 metres i on nosaltres posarem els nostres fotomultiplicadors. És una mica perillós, no puc entrar perquè allà dalt està tot rovellat i cauen coses, no puc entrar allà sense el casc, que ara mateix no el puc agafar el meu. I bé, això és el que fem aquí aquestes 2 setmanes. No és una feina molt guai en termes de ciència i resultats, però és molt necessària. En fi, potser trec algun vídeo més sobre aquest tema. A reveure!